Avui ens trobem al Fort Mistral de Barcelona per conèixer a l'Andreu Bertran. Ell és un dels flaquers finalistes del concurs Millor Pa de Pagès Català 2023. Us recordem que la final tindrà lloc a Tàrrega el proper 30 de setembre. I avui volem descobrir amb l'Andreu quins són els motius perquè el seu pa de pagès català pot ser el guanyador del concurs d'aquest any. Andreu, per què el vostre pa de pagès català ha de ser el millor en aquesta edició? El nostre pa de pagès català està fet amb ingredients ecològics i amb una massa mare que la tenim molt ben cuidada. És el resultat d'una fermentació d'un dia per l'altre, al voltant de 18-24 hores, i al final la cocció adequada en un forn de sola ens proporciona una crosta cruixent, que això protegeix el pa perquè tingui una llarga durabilitat. Una de les coses que estàvem parlant abans de començar aquesta entrevista és el grau d'exigència que teniu en cada pa de pagès català i que per això us permet formar part de la IGP. Vosaltres ja vau guanyar l'edició del 2019, heu estat en diverses ocasions finalistes i ho torneu a ser en aquest any 2023. Ens pots explicar com ha estat la vostra evolució fins a arribar en aquest pa d'aquesta edició? Com tu dius, el secret és l'exigència que cada dia nosaltres tenim a casa nostra. Que sempre estem pendents de que els processos es respectin, de que els productes, la matèria primera estiguin en les millors condicions, que la massa mare sempre la cuidem molt bé perquè sempre estigui òptima. En els últims anys hem fet alguna petita variació que forma part a l'hora de buscar sempre millorar el producte, perquè sempre, si un producte no s'intenta millorar, el més normal és que empitjori. De fet, tots els flaquers que pertanyeu a la IGP Pa de Pagès Català doncs us presenteu amb un producte de grandíssima qualitat. Què ens pots dir dels teus companys també que han arribat a aquesta final o dels seus pans? Sí, com tu dius, serà una final molt disputada. Al final són forners també artesans, amb experiència, que respecten els seus processos particulars de pa artesà, amb llargues fermentacions i productes de qualitat i massa mare. I també són altres companys que ja tenen experiència amb alguna altra final, també saben una mica què és el que li agrada al jurat, el que no, i bé, això sempre fa que quedi tot més apretat, les puntuacions finals. Doncs ja ho veieu, aquest és un dels pans finalistes del concurs de millor pa de pagès català de l'any 2023. Hem estat amb Andreu Bertran, moltíssimes gràcies. Us desitgem molta sort a tu i a tot l'equip de Fort Mistral i ens veiem a la final de Tàrrega. Gràcies, Andreu. Moltes gràcies a vosaltres també.